parlem de dol, parlem de la mort, parlem de pèrdues i ho fem tal com estem acostumats cada 15 dies, acompanyats de la Delegació Territorial a Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Ara mateix als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona ens acompanya la Txelo Bosch, que és psicòloga especialista en processos de dol i pèrdues. Senyora Bosch, molt bona tarda i benvinguda al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona. Hola, bona tarda. Un tema apropiat per una jornada, per uns dies com aquests, en què qui més qui menys ha visitat els seus difunts familiars, no ha anat al cementiri a dipositar unes flors o almenys ha tingut present també aquells certs que ens van acompanyar i que a dia d'avui ja no hi són. Si li sembla, però, per començar, senyora Bosch, definim el tema dol. Què hem d'entendre per dol? Quan vostès, com a especialistes, reben a consulta a algú que busca aquest suport anímic o emocional, què els expliquen entorn del dol? Sí, bé, quan patim una pèrdua, que pot ser de moltes classes, no només per mort, és que quan parlem de pèrdua i pèrdua significativa i procés de dol, pensem en una mort, no? Però pot ser una pèrdua de feina, una pèrdua de salut, una pèrdua inclús de... Els emigrants tenen múltiples pèrdues perquè, bueno, venen d'altres països, amb altres cultures, amb altres costums, deixen allí éssers estimats. Llavors, per elaborar aquesta pèrdua i afrontar-la de forma adaptativa, parlaríem del procés de dol. El procés de dol comporta una sèrie de tasques, diguem-ne, que hem de fer per adaptar-nos a la vida amb alguna cosa valuosa que hem perdut. Llavors, bé, potser els rituals com els que es van fer ahir, no? Bueno, aquests dies d'anar al cementiri, seria una forma de reconèixer que has perdut un ésser estimat i formaria part del procés d'elaboració del dol. És un exercici, per tant, ho podríem veure d'aquesta manera, anar al cementiri i dipositar unes flors, per exemple, en aquells familiars que ens van deixar fa un temps. Això seria un d'aquests exercicis per superar aquesta pèrdua? Sí, formaria part dels rituals, no? Hi ha persones, bueno, la majoria dels dols es poden superar de forma normal, o sigui, no són complicats. Només se parla, no sé si un 8% de dols que es poden complicar i necessitarien una ajuda professional. Si no, doncs, la majoria, tots ens hem de morir, no? Una altra cosa és el tema de l'amor, que està molt estigmatitzat, que ens costa parlar molt de l'amor. I bueno, clar, és algo també que té a veure amb la nostra cultura. Culturalment hem parlat molt poc de l'amor, o si hem parlat amb por, amb, no sé, amb una sèrie d'estigmes que tindríem, penso, que començar a normalitzar. Llavors, aquests rituals d'anar al cementiri són adaptatius, en principi, a no ser que la conducta sigui obsessiva. O sigui, que una persona que no fa res més, per exemple, que anar al cementiri, no? I no torna a les seves rutines diàries d'abans que se li mori la persona estimada. Ara anar al cementiri, depositar unes flors, recordar allí a la persona que estimaves, pues forma part de la normalitat del procés de dol, diguem-ne. Sí, i dels rituals. Senyora Bosch, ara vostè tot just fa un momentet ha parlat d'aquest 8% de processos de dol que es poden complicar. Què hem d'entendre per un procés que es complica o que no traça el camí que segueixen la majoria? Sí. Bé, hi ha tipus d'amor que ja són de risc, com si diguéssim, no? Per exemple, un accident, una mort sobtada, que no els éssers estimats no s'ho esperaven que aquella persona morís. Costa molt més d'adaptar-se a aquella pèrdua, d'afrontar-la. La mort d'un fill, per exemple, és molt difícil de superar. De fet, diuen que no supera mai. Aprens a viure amb aquella pèrdua. També hi ha morts estigmatitzades.
morts de, per exemple, de companys, o sigui, de parelles que no estan reconegudes, d'amants, diguem-ne, o abans morts de, amb el tema dels homosexuals, no? Que igual molts no sabien ni que tenia una parella ni es deia, o sigui, no es donava a conèixer que tenies una parella que era del mateix sexe, no? Llavors, quan moria, com feies el procés de dol? Si no li podies explicar a ningú, no? Que una de les, tasques que diguem-ne, són necessàries, no? És compartir una mica, doncs, aquest dolor, el que et passa, en un ambient de seguretat, no? Poder expressar emocions, tot el tema emocional, que també ha estat una mica estigmatitzat, sobretot amb els homes, que hi ha una diferència de gènere. Les dones, amb més facilitat, podem expressar els sentiments i les emocions. En canvi, els homes, doncs, han de fer l'esforç, no? Llavors, aquí també costa, és un factor de risc a l'hora de superar un dol, no? En aquest sentit, senyora Bosch, entenc, per tant, que les velles que puguin fer-se davant d'una pèrdua o les trobades que puguin esdevenir-se, no ho sé, penso ara, en un tanatori, antigament als mateixos domicilis d'aquestes famílies. Entenc que tot això, aquesta companyia, aquest compartir, contribueix a superar el dol. Sí, de fet, un factor de risc de dol complicat és passar el dol en soledat. Per tant, tot, com tu dius, abans doncs, s'avellava als domicilis, es feia de forma més, d'una altra manera, no? Diguem-ne, més familiar, sobretot als pobles, i tot això doncs, ajudava a que la persona que havia patit la pèrdua se sentís confortada, diguem-ne, no? Amb el seu dolor, amb dolor que compartia. Però, bueno, avui també als tanatoris també se fa un acompanyament i, de fet, ara hi ha inclús tanatoris que fan, com se diu això, GAMS, grups d'ajuda mútua, grups de persones que han tingut una pèrdua i es reuneixen amb un professional del dol i llavors poden parlar i poden ser acompanyats i entre ells se crea unes sinergies que poden ajudar junt amb l'acompanyament del professional, no? Però sí, també s'ha demostrat que poden ser molt útils. En aquest sentit, la pandèmia no ha contribuït gens a poder superar el dol d'aquestes famílies doncs, que perdien éssers estimats. Perquè potser la pandèmia era la causa d'una defunció i perquè alhora la pandèmia impedia unes relacions que feia que haguéssim de passar aquest procés de dol en solitari. No sé si això vostès com a professionals ho han notat. Sí, clar. Clar, la pandèmia ha significat un abans i un després, com si diguéssim, no? Perquè moltes persones han trobat, bueno, clar, tot està el tema de les residències de la gent gran, no? El saber que el teu familiar ha mort en soledat, que no t'has pogut despedir, acomiadar, no? Tot això és molt dolorós, ja és dolorós una pèrdua d'un ésser estimat, però les circumstàncies que han acompanyat aquesta pèrdua, clar, es tenen que treballar d'una altra manera, no? Per suplir, no? A veure com ens podem despedir quan la persona ja mor. Hi ha tècniques per poder-ho fer, no? També. I, de fet, doncs, s'han ideat formes d'acomiadaments, no? Virtuals. Per sort, els medis informàtics han ajudat a les famílies a poder estar en contacte uns amb els altres, no? I entre tots també s'ha buscat una forma de poder-se despedir, no? De fer un acomiadament simbòlic a través d'internet, o sigui, dels medis que en aquell moment havia, i posposar-ho per quan se poguessin reunir, aplaçar aquest acomiadament familiar per al moment que es pogués fer, no? Però és necessari aquest acomiadament. Recomendar-se de la persona, ja que no ha pogut ser de forma presencial, doncs buscar un ritual que pugui ajudar.
Sí. Senyora Bosch, avui aquest migdia, documentant-me entorn de tota aquesta qüestió que avui tractem amb vostè, llegia de les fases de superació del dol. Són unes 6. Expliqui'ns. Sí. Quan hi ha una pèrdua que ens toca de prop, quines són aquestes fases per poder tornar a recuperar aquest estat anímic i aquesta vitalitat que és l'habitual? Sí, s'ha parlat, bueno, ha hagut molts teòrics sobre, s'ha estudiat molt el procés de dol, des de Kubler-Ross, que molta gent igual la coneix, fins a professionals que ens han parlat de tasques, o sigui, no només de fases, que també, però què hem de fer a cada fase per superar-la, no? Llavors, sí, el primer moment seria aquest moment de xoc, i que sembla que no pugui ser possible, no? O sigui, se m'ha mort una persona i és que no me puc fer la idea que no la tornaré a veure. Parlem d'aquest moment de xoc, no? De moment de realitat. Seguidament o simultàniament sentim desbordats emocionalment. Ens venen emocions en un primer moment molt intenses, com pot ser la tristor, potser és la més característica, però també la ràbia. Ens enfadem perquè m'ha tingut que passar a mi, la por, que la incertidumbre, no? Que se li pot passar això a algun altre familiar. Aquestes serien les més habituals. Després també està la culpa, que podia, sobretot en cas de suïcidis, que avui també es parlava, bueno, es parla, bueno, els medis de comunicació, TV3 sentia, no? Que és una de les causes de major mortalitat, el suïcidi. S'està donant amb molta freqüència. Això també s'hauria de fer recapacitat què està passant, no? Bueno, seria un altre tema a abordar. Però, clar, a les persones que han patit, les famílies que han patit un suïcidi o amics, queden amb el dubte que hagués pogut fer i no vaig fer, no me vaig donar compte. Aquí ja parlaríem de culpa. I aquí es tindria, bueno, la majoria de morts per suïcidis, que abans no li he citat com una mort, també que es pot complicar, per complicar el procés de dol, doncs necessiten un suport, un suport emocional. Bé, sí. Digui, endavant. Sí, bé, un altre moment seria ja que la persona va poguent connectar amb el dolor, que la pèrdua sobretot dona molt de tristesa i molt de dolor. Persones que ens diuen que sembla que no el podran superar i, en canvi, es pot superar si pots connectar amb aquest dolor. Has de fer un treball personal de connexió, d'atravessar aquest dolor i, mica en mica, aniràs trobant aquests recursos que tots tenim recursos, encara que de moment ens pensem que no podrem superar mai, tots tenim recursos. I aquests recursos venen donats per els propis de la persona i també, molt important, per a l'entorn. Comentàvem abans que l'entorn pot ser un factor de protecció. L'entorn hi és, però clar, no ens podem oblidar que no sempre acabem estant acompanyats, que arriba l'hora, per exemple, d'anar a dormir. Allò de ocupem el dia amb activitats constantment per pensar en d'altres coses, però les 24 hores actius no les podem passar. I en certs moments tornen aquests pensaments o aquesta culpabilitat o aquesta tristesa o simplement no estem acompanyats perquè doncs, les amistats també tenen el seu dia a dia i han de fer les seves vides. Què passa en aquests casos? Sí, bueno, estaria dintre de les tasques que hem de fer per superar el procés de dol, per anar-nos adaptant. Llavors passaria des de cuidar-nos, cuidar l'alimentació, els nostres hàbits, estar en contacte amb la natura. També una vegada passen els primers moments que només vols estar sol, que la gent a vegades no comprèn, t'invita que facis la vida normal, que te relacionis. Hi ha uns moments que la persona ha d'estar amb si mateixa i s'ha de respectar. Això també entraria dintre dels consells. No? La gent a vegades t'aconsella amb bona fe, però hi ha coses que les ha de passar la persona, per molt dolorós que sigui, ho ha de passar. Això no vol dir que no hagi de fer res. Cuidar-se físicament l'ajudarà a estar millor emocionalment. Reconèixer les seves emocions, ficar-li nom,
no? També tenim una cultura que parlem poc de les emocions, on s'han educat, que no som massa conscients, no? De lo que, o pensem que sentir ràbia que és dolent, o sentir tristor que és dolent, no? És que estàs trist perquè està mort una persona i has de passar per aquesta tristor i estàs enfadat perquè t'ha passat alguna cosa, t'has perdut la salut, el treball, i és normal que estigués enfadat. Una altra cosa és la intensitat i el temps. Ahir ja parlaríem d'indicadors que poden donar-nos pistes de si està complicat. Si tot el dia estàs molt enfadat, si tot el dia estàs plorant i ha passat un temps i continues plorant tot el dia i no vols sortir i estàs molt enrabiat i la culpa... Clar, aquí ja... Aquí s'està complicant, i hem de saber... Mira, això que assenyala ara em va molt bé per introduir un altre terme, que és en quin punt, precisament, un procés de dol es pot complicar, com ara bé ens explica, i acabar esdevenint en una altra patologia, no ho sé. Ve al cap una depressió, per exemple. Una depressió, sí. És el que estava comentant ara, sí, que depèn de la intensitat en què es visquin aquestes emocions i si continuen molt amb el temps i són molt intenses i condicionen la vida d'aquesta persona, o sigui, aquesta persona està condicionada, no vol sortir mai, o sigui, ha passat ja un temps i no vol sortir, no vol anar al gimnàs, no vol emprendre cap activitat que abans li representava un gaudi, perquè tots, a veure, pots passar un temps que estàs trist, que tens dolor, però si no gaudeixes en res, passat un temps, aquí podríem estar parlant ja de depressió. Llavors, el que és el dol i la depressió tenen aspectes que són similars, però s'ha de saber diferenciar el que és un dol i el que és una depressió. Llavors, és important, a més, molt important saber-ho diferenciar. I estaria justament amb aquesta intensitat de les emocions que t'impedeixen fer la teva vida normal i després també en no gaudir amb res. Amb res. Passat un temps ni amb el menjar, ni amb el sortir, ni amb la família, ni amb els amics. O sigui, abarcaria moltes àrees de la teva vida. Llavors, hauríem de qüestionar i a més tens una visió negativa de la vida. O sigui, tot és negatiu, entres en un cercle de negativitat i llavors ja podríem parlar de que estàs en un estat depressiu. Que es parla molt de la depressió, però realment és un trastorn del estat d'ànim important que s'ha de saber tractar, no només pel psicòleg, sinó també requereix moltes vegades medicació per part d'un psiquiatre. O sigui que sí, pot esdevenir d'un dol complicat que no es tracta a temps, per això parlem molt de la prevenció. I aquí volia anar, perquè hem començat la secció, senyora Bosch, dient que, ostres, tenim la mort com un tabú, que en parlem poc i que alhora a la canalla tampoc és una qüestió que s'acostumi a tractar, a conversar. En quin moment s'ha de fer tota aquesta... Si m'ho permet, diré teràpia prèvia o tota aquesta pedagogia entorn del dol, de la mort. S'ha de començar a parlar amb la canalla d'aquesta fase final de la vida. Sí, hem de normalitzar. Els nens tenen més recursos del que ens pensem, dels que ens pensem. I els nens, si els pares no estan angoixats, és que a vegades són els pares els que transmeteixen aquestes pors, aquesta angoixa, no? I llavors, parlar amb els nens de l'amor com part de la vida, perquè ells estan en contacte amb la natura. És que veuen l'amor contínuament. Els medis de comunicació, però a la natura. O sigui, hi ha les diferents fases de les estacions. Vull dir, o les mascotes. Que molts nens tenen mascotes. O els avis. És que els avis se moriran. I per això, a part d'abordar-lo parlant amb els nens, que en funció de l'edat doncs, també poden entendre la mort té unes característiques i en determinades edats, per exemple, la irreversibilitat. La mort és irreversible. La gent que es mor no torna a la vida. Però els nens fins als 5 anys
no entenen aquesta irreversibilitat. Clar, però després poden comprendre, poden comprendre amb tota normalitat que el seu, estima, seu ésser estimat s'ha mort i que no tornarà a la vida. I se li ha d'explicar amb normalitat. I, de fet, ara les escoles, bueno, des del Col·legi de Psicòlegs, van fer uns cursos als professors, dirigits als, als professors, a les escoles, als professors, perquè poguessin fer activitats dintre de l'aula per normalitzar tot el tema de les pèrdues. I, sobre... I en aquest sentit, això com s'explica? Clar, un sí. nen de 3, de 4, de 5 anys, com se li fa entendre això? De vegades tinc la sensació que els adults intentem camuflar-ho o diluir-ho de maneres que no sé fins a quin punt ajuden o tot el contrari, compliquen. Sí. Si el cel brilla una altra estrella, el cel sí, i brillen estrelles, però quina explicació li donem amb, a través de l'estrella que brilla de que una persona... Amb... Sí. No ho sé, vull dir, ara m'estic complicant jo també la manera de dir-ho, sí. Ho estic potser enredant tot més, però... Sí. Ostres, bueno. Ja ho sabem que no és fàcil, però ho hem de fantasiar tot tant. Exacte. Sí, sobretot amb determinades edats, fer servir aquests eufemismes complica més el tema. Perquè, clar, si tu li dius al nen, el teu avi s'ha anat al cel, doncs jo vull anar al cel amb l'avi. Quan anirem al cel a veure'l? O a un familiar que s'ha anat de viatge, ha marxat. Ha marxat de viatge. Diu, hosti, i quan tornarà, no? O sigui, clar, els nens continuen preguntant. Per tant, als nens se'ls ha de respondre de forma sincera i concreta. I a vegades amb una explicació senzilla tenen prou, no cal que els expliquis més de del que poden comprendre. Si són més grans, una miqueta més complertes. Si tenen dubtes, s'han de resoldre. Però sempre de forma senzilla i clara i veraz. O sigui, que sigui veritat el que li dius. Sí, és una tasca que penso que pot ajudar molt a prevenir, no? Només parlar de l'amor i normalitzar l'amor ja pot sentar la base als nens perquè quan algú se mora dintre del seu entorn ho puguin comprendre. I els pares també que ho normalitzin, que és normal que estigui trist. Si jo sóc la mare, jo estic trist perquè se m'ha mort la meva mare i li dic al meu fill, mira, la mama està trista perquè estimava molt a l'àvia, tu també l'estimaves, no? I si plores, plores. Una altra cosa que te desbordi, si estiguis... No, però plorar, el nen ha d'entendre que és normal plorar. No és res dolent plorar. Sí. En quin moment podem donar ja aquest dol per superat. Sí, m'ha quedat l'última fase, és veritat. Després la persona, ja està, hem dit les emocions, treballa amb les emocions, després els recursos, vas traient els recursos que tothom té per superar aquesta pèrdua i quan arribes ja a integrar dintre de la teva vida, recol·loques aquesta persona que bé, això ja estarà en funció de les creències, però moltes persones se'ls ha mort físicament, però queden connectats d'una altra manera, d'una forma espiritual, a través de l'amor. És una altra forma de vincle. Sí. Parlaríem tant de les dependències, però ja seria més... No? Ja, si les persones molt dependents els costarà més que altres, però en principi, amb grans trets, seria aquest el procés de dol. Avui és 2 de novembre, dia dels difunts. Jo crec que la secció s'ha escaigut a la perfecció precisament en tot aquest marc tenint en compte que ens trobem en uns dies en què qui més qui menys, ho dèiem abans, recordem doncs els nostres familiars que ens han deixat i els hem visitat, tall d'exemple, i dia de Tots Sants al cementiri. Txelo Bosch, psicòloga especialista en processos de dol i pèrdues, col·legiada de la Delegació Territorial de Tarragona del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Moltíssimes gràcies per compartir aquesta setmana amb tots nosaltres. Gràcies a vosaltres per donar aquest espai perquè es pugui parlar amb normalitat d'aquests temes. A reveure'l. Bona tarda. Bona tarda.